Si la vida a pobles petits i micropobles és complicada, mantenir els negocis també. Amb la pandèmia, moltes feines que tenien un gran volum, especialment els caps de setmana, han vist com l'oferta de treballadors ha baixat en picat. A Can Toni Gros en són exemples els restaurants Cal Ignasi o Can Puntí, i també la botiga Supermercat del Poble. Abans de la pandèmia havíem arribat a ser 7-8 els caps de setmana reforçant, havíem arribat a ser 12 persones. Quan no hi havia restriccions havíem fet algun servei de 120-140 persones. I ara els serveis màxims que fem són de 60-70 persones. Fins al març del 2020 hi havia una borsa de treballadors que cobrien aquesta demanda, però amb la pandèmia i les facilitats que posen altres sectors han fet que molta gent hagi canviat. Molts d'ells veuen l'abisme molt a la vora i temen d'haver de tancar i no es capgira la situació. Poder pels ERTOs, per lo que fos, han canviat de feina i aleshores ens han quedat sense aquesta població flotant que es dedicava a l'hostaleria i que podies comptar amb ella els caps de setmana, saps? I que ja ho he dit, una població flotant que ara no existeix. O sigui, se'ns ha acabat aquesta xarxa que teníem. Inclús va haver una temporada que vam tancar. Vam tancar de dilluns a dijous, vam tancar i obríem divendres, dissabte i diumenge per tema de personal. La preocupació que tenen tots ells és la desaparició no només dels seus establiments, sinó també d'un sorgit d'oficis i negocis que els joves ja no volen assumir. Ja sigui pels horaris, per l'esforç i el sacrifici, o perquè l'emprenedoria està marxant cap a sectors més digitals. I abans a l'hostaleria, jo recordo quan era petit, el meu pare em deia, amb aquesta feina saps a l'hora que entres, però mai saps a l'hora que surts. I això tota la vida es havia sentit a dir, i en canvi ara ha canviat, i ara són 8 hores, i a partir de 8 hores tot són hores extres que s'han de declarar i s'han de fer. I ens trobem que estàs formant, i és clar, és una pèrdua de temps, de diners, bueno, costa molt de trobar gent amb vocació, no? També, de ganes de sobretot el tema de carnisseria, amb ganes de voler manipular la carn, de voler aprendre a tallar, aprendre doncs, a manipular tot tipus de carn. Molts pobles, com Can Toni Gros, viuen dels clients fidels que resideixen al municipi tot l'any, però el que segur és que es mantinguin els negocis són els visitants del cap de setmana i les segones residències. Tot i així, el principal problema ara no és la falta de clients, sinó la falta de personal.